Soc la Irene i avui us vinc a ensenyar el llibre de Qui necessita la foto d'una fada. Aquest llibre es tracta de que per l'aniversari de la Bruna els seus pares li regalen l'enciclopèdia definitiva de les fades. Aquella nit, la fada Griselda li deixa a la Bruna una carta dient-li si vol que li enviï els contes que ella escriu. La Carla i la Bruna discuteixen per l'existència de les fades i la Bruna li demana una fotografia de la Griselda per demostrar la seva existència. La Griselda intenta fer-se fotografies, però és invisible. Per això demana ajuda a una fada amiga, el mag Artur, i el nom Luding. Les nenes estan molt tristes perquè no reben notícies de la fada i temen que hagi desaparegut. Elles han dibuixat com s'imaginen a la fada Griselda. Llavors els pengen a la finestra i l'endemà, quan es lleven, troben que la fada Griselda els ha deixat uns caramels i una carta que els diu que no fa falta cap fotografia perquè ja que els seus dibuixos són idèntics a ella. Llavors hi ha coses que és millor imaginar-les. Llavors, jo crec que aquest llibre és molt fàcil de llegir, té molt suspens i és molt bo. No és ni llarg ni curt. Jo crec que està molt bé. Adeu!